La Guàrdia Urbana ha intervingut 764 quilos d'aliments en mal estat en 9 establiments de la ciutat arran d'una campanya per garantir les condicions sanitàries dels locals que treballen amb aliments. Les principals infraccions són el trencament de la cadena de fred, cuines en manca d'higiene, sistemes de ventilació bloquejats o fins i tot s'han trobat en alguns supermercats aliments que estaven caducats. Amb aquests 9 establiments el que s'ha fet ha estat això, fer-los cessar l'activitat, i els aliments que s'han trobat han estat destruïts. Aquí també hem tingut la col·laboració dels serveis de neteja per aquesta situació. Les sancions que s'imposa als propietaris dels establiments van del 1.500 euros en amunt i no podran tornar a obrir fins que s'hagin resolt totes les mancances. La Guàrdia Urbana ha fet 51 inspeccions durant els 11 dies que ha durat l'operació Rebost. Totes s'han fet sobre queixes prèvies a través de denúncies ciutadanes i també a través de Twitter arran de la campanya Seguretat a prop teu.